Hem arribat a Tucumcari, Nuevo México, a 66 Mobile, que se porta com un campeón. I hem arribat en aquesta tenda, que és Curiosidades Indias. És una tenda típica de la ruta, allà on pues, molta de gent s'atura i te recomanen que t'aturis perquè, pues, per això, perquè és típic de la ruta. Està ambientat aquí amb un tipi índio. I en fi, per de fora és xula aquesta tenda. Ara veurem per dins què serà.